Collbató, anem a pujar a Miranda de Santa Magdalena, està aquí a la muntanya de Montserrat, a dalt hi ha una ermita i bueno, anem a veure com es dona el camí. Vinga, va, anem! Bé, ja estem aquí, on teòricament hi ha la pista. La pujada ha sigut terrorífica, o sigui, dolenta no, terrorífica. O sigui, si arribo a saber, no vinc, ja t'ho dic ara, val? Jo vull anar per pista, corriols, sense grimpades, sense res. Tot era pedra, tot era anar a quatre potes. Crec que el Xavi m'ha fet alguna foto, així que ja ho veureu. Apa, vinga, anem a continuar. Fins a l'ermita de Sant Joan. Encara ens queden 20 minuts i bé, el camí des de les pintades de la paret fins aquí és bastant pla, tot va per pista i la veritat és que molt millor que abans. La veritat és que molt bé, molt bé. Apa, vinga, anem, que ens queden 20 minuts. Bé, ja tenim un altre cim. Aquest és Miranda de Santa Magdalena. Hem arribat fins aquí dalt, des del Collbató. La ruta regulint, però bueno, ara toca la baixada. Vinga, va, comencem. Bé, aquí ja hem baixat de Miranda de Santa Magdalena. Bé, bueno, la baixada ha sigut pitjor que la pujada, com sempre, però això és un problema meu. I res, com veieu, un tros del camí transcorre a través de la balma. I la veritat és que és molt maco, hi ha seients per seure, aquí al fons veure una porta per on s'ha de passar per arribar a les escales que pugen fins a dalt. La veritat és que molt xulo. Aquest tros, molt recomanable. Apa, anem! Ué! Per fi s'ha acabat aquesta ruta. Senyores i senyors, de fàcil, com deia el tio, no té res. Això ha sigut difícil, no, el següent, o sigui, ha sigut pitjor que el Pedraforca i que el Puigmal. Tinc ferides de guerra, mireu, això em fa un mal que no t'ho pots ni imaginar. Aquí tinc una rascada, o sigui, el que no m'ha passat en cap cim. Això vol dir que és impressionant. Bé, a veure, després de dalt de tot, jo em pensava que hi havia una ermita, no hi ha res, però bueno, bé. Vull dir, com a mínim em queden més calories i hem fet quilòmetres, que d'això es tracta. Apa, fins al proper cim, esperem que sigui més fàcil. Bye, bye!